Benvinguts, gràcies per ser aquí, gràcies per seguir fent comunitat Tecnocampus. Aquest dinar vol ser això, vol ser un punt de trobada entre tots els que formem el parc perquè la transferència entre universitats i empreses sigui una realitat. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a tots per haver vingut en aquest acte obert, en aquest acte participatiu i autoorganitzat per les empreses i per la gent que formem part de la comunitat Tecnocampus. És un objectiu, compartir allò que es diria una missió, que és la de desenvolupar, la de crear teixit productiu, la de desenvolupar empreses i la de crear activitat econòmica. I desitjar-vos a tots, si no ens tenim ocasió de veure's, unes bones vacances. Gràcies.